Avui a Reporters celebrarem l'aniversari de la Fundació Alcohòlics Anònims. Per això parlarem amb persones que coneixen de primera mà l'addicció a les begudes alcohòliques i intentarem conèixer els efectes i les causes d'aquesta malaltia. El somni de qualsevol alcohòlic és beure socialment. I jo, perseguint aquest somni, abans d'entrar a Alcohòlics Anònims, vaig estar 10 anys recaient. Que no anava a treballar, que arribava tard, que unes actituds una mica així, una mica rares. Segons la Conselleria de Salut, un 4,5% dels catalans estan en situació de risc per excés de consum d'alcohol. La Generalitat de Catalunya està treballant en la prevenció i conscienciació de la societat en aquesta problemàtica. Però també hi ha comunitats com la d'Alcohòlics Anònims, on els seus integrants, mitjançant les seves experiències, ajuden a altres persones que poden estar en aquesta situació. La comunitat d'Alcohòlics Anònims es dedica a ajudar aquelles persones addictes a l'alcohol. Molts arriben a l'associació en una situació límit. Saben que no poden continuar amb aquest ritme de vida. El somni de qualsevol alcohòlic és beure socialment. I jo, perseguint aquest somni, abans d'entrar a Alcohòlics Anònims, vaig estar 10 anys recaient. I cada vegada pitjor. Vaig arribar a beure, potser en un any 4 vegades. Però jo el cap no el tenia bé. Jo em sentia molt malament. I aquella vegada que bevia 2 vegades l'any o 3 o 4, les que fos, jo acabava fatal. Era prendre'm la primera hasta desmaiar-me, no? Vull dir, era una manera de viure, no sé, era una mala medicina per una mala manera de viure, no? Aquesta comunitat d'homes i dones alcohòlics comparteixen la seva experiència per tal que entre tots puguin resoldre un problema comú, l'alcohol. L'únic requisit per ser membre d'Alcohòlics Anònims és el desig de deixar la beguda. Aquí no es paguen cap tipus de quotes. El finançament es du a terme a partir de les pròpies contribucions que fan els membres de l'associació. És de costum que en les reunions d'aquesta comunitat es passi una bossa en la qual cada alcohòlic posa la quantitat que desitja contribuir. La comunitat d'Alcohòlics Anònims posa a disposició de tothom qui cregui que està en una situació d'addicció amb l'alcohol i es vulgui curar d'aquesta malaltia un número de telèfon on s'ajuda a les persones en situació de risc. Sí, dígame. Muy bien. Sí, señorito. Pues mire, le voy a explicar lo que hacemos y lo que no hacemos. Alcohólicos Anónimos es una comunidad que nos reunimos todos en grupos que ayudamos a dejar de beber. Nosotros ni pedimos carné, ni pedimos nada, y es gratuito todo. Nos mantenemos con nuestras propias contribuciones. Però aquesta associació també organitza teràpies de grup on cadascun dels membres expliquen les seves experiències. Els més veterans expliquen algunes formes de deixar l'addicció a l'alcohol. Una d'elles és dir que no s'han de proposar metes a llarg termini, sinó que s'han de substituir per terminis més curts. Per exemple, dir-se a si mateix que no beurà en les pròximes 24 hores. Nosaltres no intentem no prendre'ns la primera copa perquè és la que ens fa mal. Jo sé que hi ha un Emili que quan es pren una copa ja no és el que està parlant ara. I jo, abans d'entrar a Alcohòlics Anònims, ja ho vaig intentar moltes vegades de deixar de beure, i cada vegada que jo provava una sola gota d'alcohol, a darrere venia tot el que venia. Venien 1000, és igual, no té fi. I així comença la recuperació. Me llamo Pilar, soy alcohólica. Hola, Pilar. Hola, Pilar. Pues yo también creo que el programa trabaja a pesar mío porque no siempre estoy haciendo lo que tendría que hacer para cambiar cosas, ver otras personas cómo lo hacen y cómo pueden ir teniendo nuevas actitudes. Y entonces, realmente hace bastante tiempo que no tengo nunca ganas de beber y esto es una gran liberación, ¿no? El no estar pendiente de qué tengo que hacer para no tener ganas de beber, pues puedo dedicarme a hacer cosas para no tener otros problemas, ¿no? Al no ingerir alcohol, els malalts es recuperen físicament de la seva malaltia, però l'alcohol no només afecta el cos. Per això, es necessita que els membres d'Alcohòlics Anònims tinguin una ment sana i unes emocions equilibrades, i això només s'aconsegueix amb el temps i amb la predisposició de les persones que fan servir els programes d'ajuda d'Alcohòlics Anònims. A mi m'ha costat molt de temps entendre que allò que per mi va ser una desgràcia, que va ser tenir que venir a Alcohòlics Anònims, amb el temps s'ha convertit en una experiència que molt poc pensava que pogués passar. Jo crec que hi ha molt poques associacions i molt poca gent, n'hi ha segur, però que tinguin la possibilitat de voler anar a qualsevol país del món, el que sigui,
tu t'emportes una llista d'uns contactes d'aquell país i arribis on t'arribis, només que tens que fer una trucada, dir que ets membre d'Alcohòlics Anònims i tu al cap d'una estona et tindràs unes persones allà que et vindran a buscar, et portaran a una reunió i en alguns casos es faran càrrec de tu. L'anonimat és el tret característic d'aquesta comunitat, ja que dona protecció a tots els membres per no ser identificats com alcohòlics i actuar amb total seguretat i confiança quan arriben a la seu de l'associació. Llavors va haver-hi un dia que estava treballant en una tenda, a sabateria, i la persona que era el meu jefe és de la comunitat d'Alcohòlics Anònims. Llavors ell em va veure, no em va veure que bevia, però sí em va veure l'actitud, que no anava a treballar, que arribava tard, que unes actituds una mica així, una mica rares. Llavors em va dir que hi havia un lloc on hi havia gent que recuperava de l'alcoholisme i que si jo estava disposada d'anar-hi, i jo vaig dir que sí, que m'ajudés, vaig demanar ajuda. La Cristina té 30 anys i fa 5 anys que va deixar de beure. Als 15 ja començava a prendre begudes alcohòliques per trencar amb la seva timidesa. En el meu cas, clar, és que jo vaig començar als 15 anys a beure i clar, jo em sentia rara, que no podia... Em costava molt relacionar-me amb la gent i clar, amb una copeta, una cerveseta, 2 cervesetes, doncs dius, bueno, ja et desinhibeixes, ja comences a... I clar, jo vaig començar a beure i arrel d'això, clar, què passava? Que bevia potser un cop al mes, però el cop que bevia m'emborratxava, no ho controlava. I clar, jo no sabia realment què és el que m'estava passant, jo pensava això, que soc jove, que estic de festa, però clar, jo no sé, quan un neix no els diu, bueno, aquesta persona serà alcohòlica, no? Aquest, però, no és un cas aïllat. Cada cop més hi ha més població jove addicta a les begudes alcohòliques. Segons un informe de l'alcohol Joves i Conducció, el 74% dels joves catalans beuen alcohol els caps de setmana. Per aquesta raó, el Servei Català de Trànsit està portant a terme una campanya de conscienciació per tal de tractar els conductors ebris reincidents per si poguessin patir algun tipus d'addicció a la beguda. Segons les últimes dades de la Conselleria de Salut, el 4,5% dels catalans es troba en situació de risc per excés de consum d'alcohol. L'addicció a l'alcohol és un problema que està a l'ordre del dia. La persona afectada ha de ser conscient del problema i ha d'estar disposada a curar-se de la malaltia. Però nosaltres, amb una persona que ha estat 20 anys bevent, no li diguis, escolta, mai més et podràs fer un gotet de sangria amb una paella a la platja, perquè se'n va. I llavors ens ho fem per períodes de 24 hores. Vull dir, avui no bec, demà ja en parlarem si em bec una caixa de whisky, però avui no. I llavors sembla que se't faci més fàcil, es comenta això, que no hi ha cap alcohòlic que nosaltres coneixem que no pugui estar un dia sense beure. Llavors al principi tu estàs un dia sense beure i vas amb un grup. Quan ets jove, fas bestieses, com conduir borratxa sense carnet de conduir, moltes coses d'aquestes, no? I clar, jo és que tenia totes per estar morta, no? I cada dia que passa per mi és un regal. I el meu futur, per mi ara mateix, és viure sense beure. Gràcies a iniciatives com la d'Alcohòlics Anònims, molts d'ells canvien el seu ritme de vida i asseguren que, després de passar per la comunitat, tenen la sensació d'haver tornat a néixer. L'alcohol és el responsable del 7,4% de les malalties i ocupa el tercer lloc com a factor de risc per a la salut després del tabac i la hipertensió.